parada Vilanova i la Geltrú. Correspondència amb serveis regionals. Sisplau, vigileu amb la distància entre el cotxe i l'andana. Próxima parada Vilanova y la Geltrú. Correspondencia con servicios funcionales. Por favor, presten atención a la distancia entre coche y andén. Propera parada Sitges. Si us plau, vigileu amb la distància entre el cotxe i l'andana. Próxima parada Sitges. Por favor, presten atención a la distancia entre coche y andén. Propera parada Garraf. Si us plau, vigileu amb la distància entre el cotxe i l'andana. Próxima parada Garraf. Por favor, presten atención a la distancia entre coche y andén. Propera parada Platja de Castelldefels. Próxima parada Platja de Castelldefels. Propera parada Castelldefels. Próxima parada Castelldefels. Propera parada Gavà. Si us plau, vigileu amb la distància entre el cotxe i l'andana. Próxima parada Gavà. Por favor, presten atención a la distancia entre coche y andén. Propera parada Viladecans. Próxima parada Viladecans. Tren amb destinació Barcelona, Estació de França. Propera parada al Prat de Llobregat. Correspondència amb línia 9 Sud de metro. Tren con destino Barcelona, Estació de França. Próxima parada al Prat de Llobregat. Correspondencia con línea 9 Sur de metro. Tren amb destinació Barcelona, Estació de França. Propera parada Bellvitge, Gornal. Correspondència amb Ferrocarrils de la Generalitat. Tren con destino Barcelona, Estació de França. Próxima parada Bellvitge, Gornal. Correspondencia con Ferrocarriles de la Generalitat. Tren amb destinació Barcelona, Estació de França. Propera parada Barcelona Sants. Correspondència amb línies 1, 3 i 4 de Rodalies. Línies 3 i 5 de metro. Serveis regionals AVE i llarga distància. Tren con destino Barcelona, Estació de França. Próxima parada Barcelona Sants. Correspondencia con líneas 1, 3 y 4 de cercanías. Líneas 3 y 5 de metro. Servicios regionales AVE y larga distancia. Tren amb destinació Barcelona, Estació de França. Propera parada Barcelona, Passeig de Gràcia. Correspondència amb línies 2, 3 i 4 de metro i serveis regionals. Tren con destino Barcelona, Estació de França. Próxima parada Barcelona, Passeig de Gràcia. Correspondencia con líneas 2, 3 y 4 de metro y servicios regionales. Propera parada Barcelona, Estació de França. Correspondència amb línia 4 de metro i serveis regionals. Si us plau, vigileu amb la distància entre el cotxe i l'andana. Final de trajecte. Próxima parada Barcelona, Estació de França. Correspondencia con línea 4 de metro y servicios regionales. Por favor, presten atención a la distancia entre coche y andén. Final de trayecto.